Continuem, mare, i us ho dèiem, estem a tres setmanes de Sant Jordi i nosaltres comencem ja a entrar en matèria. Avui us volem presentar una novel·la, Els dies sense glòria. És la darrera novel·la de la Sílvia Alcántara, una novel·la que ens presenta l'Enric, la Glòria i la Miquela, uns personatges, però sobretot les seves circumstàncies. Lligams familiars, herències enmarinades que rebem els fills i que també donem com a pares, una història que va estar més de 70 anys. Ens hi submergim parlant-ne amb la seva autora, amb la Sílvia. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Ja. Moltes gràcies per acompanyar-nos, Sílvia. Gràcies a vosaltres. Um, és cert uh, que, com dèiem, en aquest llibre tenen el mateix pes els personatges que les seves circumstàncies? Sí, tenen el mateix pes, que les... Bé, no, no, no sé exactament si tenen el mateix pes, no, no ho he pogut suspesar, però sí que tenen, com, si més no, el mateix pes els dos personatges principals i que la, la Miquela, la que has anomenat també, té un pes molt, molt important. Uh -huh. Parlem uh, d'aquests uh, personatges, uh, comencem si et sembla per l'Enric, que crec que és el, el, el primer personatge que crees i del qual neix eh, tot. Um, com és ell? Com és, és l'Enric? L'Enric és un fill únic, uh -huh. per tant va molt marcat per, per aquest fet i és fill únic, fill també d'un matrimoni ja molt grans, una parella que s'enamoren grans, és una història d'amor, la dels seus pares, molt maca, fill també, d'unes èpoques, d'unes circumstàncies, i que els pares, eh, al ser grans, eh, ja no n'esperaven de fills. El pare, principalment, no n'esperava. La mare sí, somiava, deia, jo vull collir fruit del meu arbre. I, esclar, un fill únic, en aquestes circumstàncies, ja és una persona especial, obligat per la, per la, per la mare, eh, hi ha un sentiment molt fort amb la mare que això li portarà conseqüències una mare, la Miquela, que és una mare tot terreny. Com una és mare ella? tot terreny. Bueno, una mare, ja heu dit, eh, tant eh, volia acollir fruit del seu arbre, aquell fill tan desitjat, li sembla doncs, que que, bueno, que va fer ella no ho havia fet ningú perquè abans no va quedar embarassada, va anar amb, eh, fins i tot amb, amb la bruixa d'un poble que li feia beuratges. Eh, això estic parlant de, dels anys 30, eh? i, i és clar, va fer prometences, tot el que va, va estar a les seves mans. I es creia doncs, que el ver-li costat tant semblava com que tenia potser més drets que altres mares. I mm. això fa que el, el fill ho pateixi. Encara que no se n'adoni, ho pateix. Mm -hmm. el fill ho pateix, en qualsevol cas aquesta, tot aquest bagatge condiciona o marca aquesta relació mare i fill, i en aquesta relació eh, uh, i en aquesta casa hi entra una altra dona, la Glòria. Clar, és el, el que em podríem dir eh, uh, el triangle, però mm -hmm. aquest no és el primer triangle. no... hi, ha, hi ha algunes persones que els hi ha agradat dir que és la novel·la dels triangles. Jo dic, és clar, no és que jo precisament ho hagi fet només que, de triangles, però sí que comença ja amb una, amb una acció quan l'Enric era petit, que el pare doncs, el volia corregir, el volia renyar, perquè, Eh, va, va pedregar en una garça, va tocar el, un veí i li va fer mal, agir que el seu pare el volia renyar. Però la mare, aquest fill, el fruit del seu arbre que ella diu, no volia que li toqués ningú. El pare l'estira per una màniga. La mare l'estira per l'altra i li van partir la camisa per la meitat. I en aquí sí que jo ja hi vaig veure el primer triangle: Pare, mare i el fill al mig. Uh -huh. A partir d'aquí trobem el segon triangle, el fill, el, ell, entremig de la mare i la dona. Però és que aquest, aquest fill, fill únic i amb totes aquestes circumstàncies, arriba un dia que està entremig de la dona i la filla, també. És clar, passen 70 anys de la vida d'aquesta persona. Per tant, ens trobem amb tres o quatre triangles una mica considerables. Vostè mm -hmm. ho deia, són 70 anys, la història neix al 1930 i acaba al 2003, que es diu de pressa, em uh, imagino que aquests anys eren necessaris perquè necessitem certa perspectiva per poder entendre, no una miqueta, com es desenvolupen uh, totes aquestes històries en, entre els triangles dels que vostè parla. És clar, és que, bueno, més que res és la història d'una família. Llavors, clar, jo he posat els anys que jo conec, no de, no de, no des de partir dels 30, que això una miqueta per referències de la família, però jo tenia ganes de parlar doncs, de, de, la, sí, de la guerra, de la postguerra, la dictadura, això jo ho vaig viure, uh -huh. la transició, després la democràcia, fins a l'acabo el 2003. Però no volia explicar tampoc les històries amb dades i, i aquestes coses, tot el que trobis al Google no cal que ho expliquis. Eh? Llavors, com ho faig? Doncs explico la història d'aquesta família a través d'una pinzellada de la història de, de, del nostre país, però eh, a través del que, com la van viure aquesta família, com ho van patir o gaudir, a través dels sentiments explico tota la història. Uh -huh. Al cap i a la fi, aquesta història del país és una miqueta l'escenari, el, el taló de fons, però vostè eh, sempre, vostè ho ha dit en alguna ocasió, que escriu novel·les més psicològiques que costumistes. El que li interessa a vostè són els personatges, les seves emocions, els seus ah. sentiments... Exacte, ja et dic, a partir de les emocions, que és la manera com jo entenc que s'ha d'escriure, no aquesta novel·la, sinó totes les novel·les, és a partir de l'emoció, a partir dels sentiments eh, i també a partir de la necessitat, perquè jo només escric a, des del punt de vista de la necessitat. I a, doncs, llavors és clar, surt eh, els sentiments de cadascú, vaig interioritzo el personatge i vaig al fons, vaig al fons de les històries. Uh -huh. I es, i a partir del de, del que senten, del que del del que desitgen, del que voldrien i no tenen, del que tenen i no voldrien. Diu que escriu per necessitat i també eh, ens comentava que l'Enric va ser el, el punt de partida de tot. Aquest eh, personatge, amb ell neix tot. Eh, per què? Per què va parar l'Enric? Per què comença a construir una història a l'entorn d'aquest eh, personatge i de les seves circumstàncies? Bueno, a mi em van explicar, fa molts anys, una persona que, em coneixia, que, que, ens, que ens coneixíem molt, aquest fet concret que surt a la novel·la, que els pares li estripen la camisa, i això em va, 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 va pensar, doncs, és com, jo què sé, com una metàfora, sembla, de la vida. Uh -huh. I és a partir d'aquí, a part de que jo les altres dues novel·les ho havia fet molt des del punt de vista de, de les dones, i em venia de gust que fos a, a partir d'un home. I per això vaig començar, però clar, quan tu comences a partir només d'un sol personatge, sol passar moltes vegades, eh?, aquest personatge l'has de vestir, eh, uh, has, de, has de buscar una família, esclar, li vaig haver de buscar la mare, el pare, la dona, i a mesura de que li vaig anar posant personatges, les dones van anar fent el seu camí també pel seu compte. Quan tu escrius una novel·la des de fons, des de molt endins, tal com jo ho faig, arriba un moment que els personatges eh, uh, manen una miqueta. I no, no és per dir, no és per voler-ho dir, és així. I um, a vegades, els, si els vols seguir, si els tens ben muntats i els segueixes, et porten també per allà on ells volen. Eh? I això és el que em va passar. Eh, va sortir la Glòria, que al, que al final... Eh, jo la, aquesta, la novel·la, la, Els dies sense Glòria, és la primera novel·la que escric que no, la, no, no, hi, no hi tinc títol des que començo. Uh -huh. O sigui, com que sabia que havien de passar molts anys, doncs dic, bueno, és que tampoc no sé exactament què passarà, doncs no, no, no hi vull posar títol, perquè el títol li posaré segons cap on me'n vagi, i li vaig posar al final. I és clar, el posar-li els dies sense glòria, perquè la, la, la protagonista es diu Glòria, doncs llavors sembla que la Glòria ha agafat un protagonisme com a conseqüència del títol, uh -huh. però no és la Glòria, no és el, no és el, el, el personatge principal. Si cas, jo diria que, que amb, el, amb l'Enric fan un tàndem una mica cada uh -huh. eh? Uh, han estat cinc anys, crec, treballant-hi. Sí, cinc anys. Uh, no li costa Mm, quan acaba d'escriure aquest llibre, vostè que mm, ens parla tant de les emocions, de les sensacions, que són els personatges que manen, que fan avançar la història, que s'implica durant tant de temps, no li costa quan acaba d'escriure el llibre, desprendre's una miqueta d'aquesta de, història de, dels personatges, no, no continuar fent-los créixer? Bé, eh, això em va passar a la primera novel·la que vaig escriure. La de Colònia. Molt, molt. Perquè, esclar, els porto a dins, els personatges, no només els porto a dins, me'ls emporto a tot arreu a mi m'agrada molt caminar, és l'exercici que més practico, m'agrada moltíssim caminar perquè trobo que caminant se m'aclareixen les idees. Si tinc problemes, tant que siguin de la novel·la com personals, anant-hi pensant, anar caminant, trobo solucions. Llavors, és clar com que me'ls emporto a tot arreu, resulta que arriba un moment que quan acabo la novel·la com que sembla com que no els vulgui deixar. Em Tinc aquella sensació de que perdo, com si perdés algun familiar, la primera vegada em va passar, però després dic, bé, eh, clar, si aquesta ja està acabada, l'he de deixar, en començaré una altra. I de fet ja ho ha fet, ja està començant <coughs> a pensar en nous personatges. Exacte. Exacte. Això és el que em va passar. I potser en el fons del fons no la deixo del tot, una novel·la, si no ja en tinc a l'horitzó alguna que m'està picant l'ullet. si més, no algun personatge. I, i, i també amb, amb aquesta m'ha passat. També he agafat un personatge i ara ja el vaig desenvolupant. Però ja el tinc, ja el tinc ja té aquest uh, personatge, que s'emportarà a tot arreu, s'emportarà sí. uh, a caminar en els propers mesos. De moment, el més immediat sí. és Els dies sense glòria, aquesta tercera novel·la que, que bé, que la tindrà enfeinada aquests propers dies sí. abans de sí. Sant Jordi i també abans m'ho estava explicant, no només amb Els dies sense glòria, sinó també amb Molo de Colònia, la seva sí. primera novel·la, que encara sí. uh, encara no ha acabat, no no acabat. No acabat de treballar-hi no. uh, perquè amb clubs de lectura, amb instituts uh, que, que sí. també doncs, proposen als alumnes aquest, uh, aquest llibre i que, que bé, que fa també que aquells personatges, aquella primera novel·la, dels que li va costar tant despendre'ls, doncs continuïn, continuïn vius, o siguin els lectors, els que els mantinguin, els mantinguin sí, vius. Sí, sí, sí. Sílvia, sí, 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 moltíssimes sí. gràcies per haver estat amb nosaltres. Uh, només ens queda recomanar aquesta lectura, Els dies uh, sense glòria, aquesta tercera novel·la. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per haver estat amb nosaltres.